havia una vegada, fa molt i molt de temps, en un bosc molt i molt llunyà, hi vivia una nena i la seva mare que vivien en una casa feta de fusta. La nena era coneguda per la seva caputxa vermella i el seu vestit vermell, i per això rebia el nom de la caputxeta vermella. Un bon dia, la seva mare li va dir que anés a visitar la seva àvia, que estava malalta, i li anés a portar unes queviures. Sobretot, li va advertir que anés amb molt de compte i que mai marxés del camí, i que mai parlés amb desconeguts. La caputxeta es va dirigir cap a casa de la seva àvia, però mentre passejava pel bosc es va parar a collir unes flors. Per allà a la vora, un llop famolenc que feia temps que no feia cap àpat va seguir la caputxeta. El llop, llest com era, va enganyar la pobra caputxeta, enganyant-la dient-li que el camí més llarg era el més ràpid, i ella va seguir el camí més llarg. Quan el llop va arribar a casa de l'àvia, va espantar la pobra àvia, ja que la pobra àvia es pensava que era la caputxeta que havia arribat i en comptes de la caputxeta es va trobar el llop. El llop es va disfressar de l'àvia amb la roba de l'àvia i quan va arribar la caputxeta va fingir la veu. La caputxeta, tota curiosa, va preguntar al llop per què tenia orelles, ulls i boca tan gran, fins que el llop va revelar la seva identitat i es va disposar a devorar la pobra nena. Però per allà a la vora, un jove caçador va sentir els crits i tot corrent va arribar i va salvar la caputxeta fent un forat a la panxa del llop d'un sol tret. El llop va fugir: cames, ajudeu-me. I aquí acaba la història de la caputxeta vermella, amb un final feliç i una gran lliçó, que mai és bo fiar-se dels desconeguts, ja que pot resultar un engany com el llop.